Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibre, Carles Riba, retrat de grup, protagonistes de la cultura catalana del segle XX, que és un altre dels llibres que Carles Jordi Guardiola ha dedicat a Carles Riba. I crec que no serà el darrer, perquè Carles Riba és ric, la seva biografia i la seva obra, sobretot. Jo no el vaig conèixer, com és lògic, a Carles Riba, però vaig tenir com a professor i després com a col·lega tant a l'Institut com al Consell de Producció de la Natura durant molts anys Oriol Riba, un geòleg de pro, un geòleg i lingüista de pro. I sempre m'havia sorprès que aquelles coses de la vida que de dos poetes insignes, especialment el pare, Carles Riba, sortís un geòleg i un professor d'universitat que realment, doncs, en el seu camp, tenia molts mèrits i que també en el de la llengua. De manera que un dels diccionaris d'especificitat que penja del web de l'Institut és el Diccionari de Geologia, que en el seu moment va ser un esforç enorme per posar aquesta ciència, dotar-la de la nomenclatura del llenguatge adient, cosa que ens convé molt i que és una de les funcions de l'Institut. De manera que la ciència, que cada vegada més utilitza l'anglès gairebé exclusivament per la seva difusió, que no es perdi el català com altres llengües, doncs, malden perquè no es perdin el castellà, el francès, el que sigui. I jo diria que a través del fill vaig redescobrir el pare, perquè havia llegit de molt jovenet, jo no era conscient de qui era el traductor, havia llegit alguna de les obres dels clàssics que havia traduït, jo llegia l'obra de l'autor, però no sabia llavors qui era el traductor. I això em va fer rellegir alguna d'aquestes obres com a traductor, la poesia, alguna de les coses que vaig llegir que m'agradava, però em quedava molt lluny. En canvi, els clàssics grecs, sobretot, doncs, em van encantar, i sobretot la relectura ja amb una certa edat. Però no sóc jo que haig de parlar avui aquí, de manera que em complau molt que m'acompanyin a la taula, no només l'autor, sinó el senyor Josep Lluís Carot Rovira i en Jordi Casasses, que és, com vostès coneixen, president de l'Ateneu i membre també de l'Institut. El senyor Carot Rovira serà qui començarà. Endavant. Bona tarda, senyor president, senyores i senyors. La història d'un país, d'un grup social, d'un personatge, d'una institució o d'una època, es coneix per llibres convencionals, on normalment se'n fa un relat o una mirada cronològica, a través també de memòries, de biografies, i el nostre país amb la riquesa d'una gran varietat d'històries locals. Utilitzar la correspondència com a material no pas complementari, sinó fonamental, bàsic, de treball, tot i que no exclusiu, ja no és tan habitual, per més que Carles Jordi Guardiola ja hagués optat per aquesta fórmula en treballs anteriors amb èxit. La correspondència no és, doncs, la realitat pública o publicada, sinó la història per dintre. Si voleu, la cara oculta de la història. La realitat íntima explicada en primera persona pels seus protagonistes, la qual fa conèixer aspectes nous, insospitats o poc coneguts, de personatges sobre els quals potser ja tenim una imatge feta, estereotipada i no sempre la més acostada a la realitat més objectiva. Un llibre com aquest d'avui és possible, amb la correspondència com a mà de morter, perquè es refereix a una època de la nostra història en la qual la gent es comunicava per carta o per postal. S'escriuen postals, encara? La gent escrivia a màquina, o bé a mà, sovint amb lletra d'una singularitat extrema, ficava el paper dintre d'un sobre, n'escrivia l'adreça al sobre i col·locava el segell corresponent, de vegades de cap per avall, segons qui aparegués, com a mostra inofensiva de rebel·lia i, finalment, la introduïa a la bústia. D'aquí 50 anys serà possible un llibre semblant a aquest fet amb el mateix procediment de la correspondència tradicional? Sospito que no. El WhatsApp, el missatge mòbil, el correu electrònic tenen el caràcter efímer,
gràcies al qual el sentit pràctic de la comunicació directa, instantània, s'imposa a qualsevol pretensió més o menys literària, documental o de simple cortesia. Avui la gent escriu, però ho fa d'una altra manera, de vegades fins i tot amb una transgressió clamorosa de les regles ortogràfiques sacrificades en nom de l'estalvi d'espai. Carles Jordi Guardiola, amb Carles Riba com a eix central i vertebrador, s'ha llegit centenars de cartes al llarg de més de 4 dècades per abastir l'edifici del seu llibre. Cartes escrites pel poeta i hel·lenista i cartes rebudes per aquest en un intercanvi epistolar amb personatges com Maragall, López Picó, Joan Creixell, Segarra, Joan Oliver, Bengarel, Tabal, Domènec Guansé, Cambó i Josep Genés, sempre amb Clementina Arderiu al costat. Un inventari de persones que representa alguns dels noms més destacats de la cultura i la política del país en els anys estudiats, gairebé 3/4 parts del segle XX. Als nostres dies, ens pot cridar l'atenció com gent de la mateixa edat conserva el tractament de vós en totes les cartes. Entre personatges, la majoria dels quals són gent d'un alt nivell cultural, capaç de llegir i expressar-se amb solvència i naturalitat en diferents llengües, particularment en francès, i emprant pseudònim també francès en el primer franquisme, com Charles Rivé, Carles Riba, i també gent molt viatjada, que es movia amb tota normalitat per les grans ciutats del centre i el sud d'Europa, fonamentalment, així com, a un altre nivell, el contacte, l'amistat i la solidaritat expressada pels escriptors occitans i occitanistes Pere Roqueta i Pere Azamà. Vull destacar l'estada de Riba a Florència, on resumeix el seu estat d'ànim de proximitat amb el món italià en l'expressió «hi estem com a casa». Reconeixement de la passió italiana que va ensenyorir-se de tants intel·lectuals, literats, pintors i músics de casa nostra. De les moltes coses que criden l'atenció més enllà del recurs al francès com a llengua de correspondència, per escapolir-se de l'escomesa censora de la dictadura franquista, hi ha també una certa admiració per Alemanya. Quin país ideal devia ser l'Alemanya d'abans de la guerra, exclama Creixells. Fascinació pel país, per la seva cultura i per Goethe, molt específicament, a qui defineix com l'home més gran que hi ha hagut mai i del qual tenia el seu Faust com a llibre de capçalera. I també la descoberta a Hölderlin, al Múnich de 1922. De fet, es pot dir que Riba salva la vida a la França ocupada pels nazis gràcies a les obres de Rilke, Goethe i Hölderlin que estava traduint i que els alemanys li troben a casa. I veiem també el reconeixement d'Anglaterra. La minoria que mana a Anglaterra és el més selecte del món, diu el mateix filòsof Creixells, mort prematurament, que conclou «és estudiar anys i anys el grec i les matemàtiques sense pensar que hagin de servir per res, només pel gust de conèixer-ho». Riba se'ns apareix aquí no sols en la seva dimensió de poeta i traductor, sinó d'una manera molt evident com a referent bàsic de tota una generació i més enllà i tot, com a figura emblemàtica d'una època, amb un lideratge cívic i moral d'una solidesa enorme en èpoques de normalitat, però també i sobretot potser en ple mal tràngol. Un cronista tan destacat com Pla, que Déu l'hagi perdonat perquè deu tenir tot de coses per a ser perdonades, reconeix com ja als 23 anys, cap al 1916, doncs, Carles Riba era la figura més important de la tertúlia que habitualment es reunia al Cafè Continental i després al Cafè de la Rambla, a la qual també assistia López Picó. Amb López Picó, precisament, una mica més gran que Riba, l'hel·lenista va mantenir sempre una gran relació personal, de confidència íntima, sotmesa, però, a les anades i vingudes de l'afecte i el desafecte, el tracte quasi quotidià i la incomunicació relativament llarga, i, és clar, la distància política. Un Riba que se'n va a l'exili des d'on aboca de lluny tantes coses, i un López Picó que es queda, però que reconeix que allò, experiència republicana i revolucionària, fou la nostra ruïna. Però això no és, com volíem i esperàvem, la nostra salvació, en al·lusió al franquisme. Vet aquí, doncs, la doble tragèdia dels catalanistes de dretes, incòmodes amb la situació,
primer per ser de dretes, amb els uns, i després per ser catalanistes, amb els altres. Una situació també, no sé si d'amor, odi o de proximitat, llunyania, és la que Riba sosté amb Sagarra al llarg de tota la seva vida. Aquest darrer va triar l'èxit popular i omplir el Teatre Romea amb les seves obres. Riba, la poesia pura i el compromís cívic, la referència moral. De fet, Riba, López Picó, Sagarra representen tres llengües diferents en un mateix idioma, tres concepcions distintes de la poesia, tres públics lectors diversos als quals adreçar l'obra. Sent on som, és bo de recordar algunes referències a l'Institut d'Estudis Catalans, sempre present d'una manera o altra en l'etapa estudiada. Així, el 1942 l'Institut és qualificat per López Picó com tertúlia de supervivents i manifesta respecte i tristesa d'una continuïtat que ja no és sinó el miratge d'una il·lusió. Ell ho coneix de primera mà, ja que les reunions de l'IEC es fan a casa seva per tal que hi pugui assistir sense desplaçaments dificultosos. Abans, però, en anys d'una certa normalitat, segons Gaziel, el bo i millor dels qui havien de ser els mestres futurs cercaven així mateix l'ombra de l'Institut d'Estudis Catalans com el pollet, la de la lloca. El mateix Riba, el 1932, en ser nomenat membre de l'Institut, li és ofert un banquet d'homenatge amb l'assistència dels noms més destacats de la cultura catalana. Cal tenir present, per cert, que Riba va ser president de la Filològica durant tota la dècada dels anys 50 fins a la seva mort. Les relacions amb el polític i mecenes Francesc Cambó són també molt significatives, ja que reflecteixen el diferent arrenglament davant del conflicte bèl·lic, però segurament, en canvi, una mateixa conclusió sobre les seves conseqüències tràgiques sobre la cultura catalana. El compromís cívic de Riba queda molt ben expressat amb aquesta frase des del seu exili. No volem restar en el port, sinó estar amb els qui surten a salvar nàufrags. O bé aquesta. Em sento al servei d'alguna cosa molt alta i formaré, quan calgui, el lloc on m'indiquin les persones qualificades. M'ha agradat i molt de trobar-hi dos personatges per mi importants, però avui injustament oblidats o bé situats a la perifèria més extrema del nostre univers cultural. Joan Creixells i Domènec Guanser. Un Creixells que es carteix amb Bertrand Russell, que estudia rus i que discrepa de Cambó, per exemple, sobre la inviabilitat de la independència de Catalunya en uns articles memorables titulats L'endemà de festes, on defensa i argumenta amb xifres la plena viabilitat de la independència, però a nivell nacional, és a dir, de països catalans. I l'altre, el tarragoní Domènec Guanser, crític literari de molt alta volada, avui dormint el somni de l'oblit a què els sotmeten els injustos. Vista la riquesa i varietat de la prosa catalana actual, poden sobtar les consideracions fetes a propòsit d'aquesta, o més ben dit, de l'absència o indigència d'aquesta. Per Creixells, la prosa catalana moderna està a un nivell tronat. I segons Riba, els prosadors que han superat el rondallístic de la majoria no han passat del que tot arreu del món és exigit al més simple periodista. Abans ja s'havia pronunciat la cèlebre conferència Una generació sense novel·la. La ironia apareix en un personatge tillat de xerraït, hermètic, difícil com Riba, quan aquesta afirma, amb gràcia, les meves obres han estat prohibides, cosa que em revenja deliciosament de la meva fama d'incomprensible. Al costat de consideracions d'alta volada intel·lectual, la correspondència privada dona per a molt i posa al descobert aspectes inèdits d'algunes figures nostrades. I això fa el llibre també més atractiu. El mateix Riba, des de l'estranger, remarca que té interès a ser informat, literalment, de comentaris privats de notícies públiques o de notícies privades, directament, en una mena de confessió clara d'una certa i inevitable vocació tafanera. Així ens assabentem dels intents frustrats d'un home d'ordre, catòlic i conservador com López Picó, per lligar amb una senyoreta de bon veure que seu al seu costat, al costat dels membres de la penya de tertulians,
fet que juntament amb d'altres el converteix en expressió saborosa del mateix Riba, amb una mena de concentrat calent. Un Riba que, sent Alemanya, explica: ahir en Creixells i a mi ens van prendre per turcs. Cal suposar que a causa de la seva morenor mediterrània, modesta, però tanmateix morenor, en una Alemanya plena d'homes rossos. De fet, entre tots dos s'expliquen normalment tot de xafarderies del bo i millor de la cultura i la societat catalana. Una de les anècdotes més sorprenents és la que relata Sagarra parlant de mossèn Llorenç Riber, el poeta mallorquí, autor de l'obra Minyonia d'un infant orat, apareguda el 1935, el mateix any en què abandonà el seu catalanisme inicial per donar suport a la formació Acción Española. Segons Sagarra explica Riba, literalment, i em perdonaran la rotunditat del lèxic, mossèn Llorenç Riber m'estava recordant unes coses de les putes mallorquines senzillament deliciosíssimes. Una manera d'expressar el vast coneixement cultural, i se suposa que de la vida, que tenia aquest alt representant del clergat mallorquí. En fi, aquest magnífic llibre de Carles Jordi Guardiola no ens fa els poetes, més filòsofs els filòsofs, ni més polítics els polítics, sinó que en obrir-nos la seva intimitat ens els fa a tots sense excepció, més persones, cadascuna de les quals amb els seus defectes i virtuts, fílies i fòbies, emocions i esperances, idees i projectes, enveges i ressentiments, però també patriotisme i abnegació, patiment i cultura. Tots ells ben situats per Carles Jordi Guardiola en el seu context personal, familiar i històric. No hi ha dubte que aquesta mirada interior als protagonistes de la cultura catalana de bona part del segle XX deu haver-li dut a l'autor molta feina, però també grans satisfaccions. Aquell goig que provoca sempre la descoberta, la recerca, la sorpresa davant paisatges inesperats. Amic Carles Jordi, gràcies per la feina feta i felicitats pel llibre. Gràcies. Té la paraula Jordi Casasses. Moltes gràcies, president. Senyores i senyors, ha sigut tot molt precipitat que em demanés en Carles Jordi Guardiola de participar en aquesta presentació i no li he pogut dir que no perquè havíem col·laborat molt. Hi ha una dècada, aquella dels 80-90, principis del 90, que era una col·laboració constant amb l'elaboració d'aquella col·lecció de la Biblioteca dels Clàssics del Nacionalisme Català. Bé, és un record, diguéssim, que em fa que era impossible de dir-los que no, de dir-li que no participar en aquest acte complicat. Per altra banda, per mi, que sóc historiador i no filòleg, etc. Per altra banda, també m'ha fet, per temes familiars, diguéssim, no? Molt interessant de participar, i m'ha portat a recordar que jo sí que vaig conèixer el Carles Riba en una ocasió, només en una ocasió, em sembla recordar, a casa seva allà al carrer República Argentina, que havíem anat de visita amb els pares, no sé per què, i em van dir: entra i saluda. Saps allò que feien els nens? I vaig entrar i vaig veure el Carles Riba assegut amb una butaca, voltat de gent. M'agradaria molt, moltíssim, ara saber qui eren, diguéssim, però evidentment jo vaig saludar i me'n vaig anar. No? I després, perquè, esclar, amb la Clementina Arderiu, aquí sí que tenia, doncs, en el pis de la Diagonal, un record d'ella molt més, en aquest, molt més càlid, diguéssim, en aquest sentit, com també em sembla que és la seva poesia. No? I finalment amb l'Eulàlia, amb la qual, doncs, hem tingut una llarguíssima relació, a vegades el que sigui, no? No cal entrar en detalls, però sí que en alguna ocasió m'havia parlat d'algunes anècdotes
de l'exili i del pas de la zona, ocupada, de la zona ocupada a la de Vichy, temes que et queden, com a adolescent, i després doncs els vas reciclant, no? I per això em sembla doncs que té un caràcter especial, no, el llibre per mi. Després m'ha interessat la forma d'estar feta el llibre, perquè no tenia costum, no, diguéssim. És una forma que jo dic que té una espècie de síndrome d'Estocolm, el llibre, perquè hi ha un moment que no saps si parlen, entre cometes, les cartes o el propi Carles Jordi Guardiola. Fins i tot el llenguatge se t'ha empaltat una miqueta, de noucentisme de segona volada. I això és realment, diguéssim, li dona un aire en el llibre realment molt, molt interessant. Sí que em sembla que per aquest sistema hi ha una certa idealització dels personatges. I estan construint, potser aleshores és la nostàlgia, diguéssim, no? Del que va ser o del que vàrem ser, no? Hi ha una mena de no tocar a terra, d'una gent que no, com si no toqués a terra en moltes ocasions. De tota manera, i per acabar amb això del llibre, diré que és molt agradable de llegir, molt intens i interessant, i que es pot llegir, no cal, de forma ordenada, però sempre al anar-lo llegint et va sorgint la necessitat de tornar-hi. I jo penso tornar en aquest sentit perquè realment és enormement ric. Hi ha algunes qüestions que s'han de retocar, ja hem quedat, vull dir que això ara simplement és anecdòtic. Hi ha un moment en el que una persona present a la sala és confosa amb el seu pare, però bueno, després ja rectifica el tema i queda tot arreglat i queda tot bé, com han de quedar les coses en aquest país. El tema que m'ha interessat és aquesta idea de Carles Riba dels postulants. I és, realment és una idea interessant, és una idea que indica un tema que és, aquí sí que m'hi he dedicat una mica més, i que és realment complexa, no? Que és el recanvi generacional en la història intel·lectual. He dit una idea de Carles Riba i era Carles Riba inclòs dintre d'aquests postulants, dita aquesta idea per Joaquim Moles. I un Joaquim Moles que amb una part també volia ser en els anys 60 un postulant per recanviar valors, judicis i una mica grups dintre del món de la literatura catalana. La gent que postula per ocupar el lloc dels anteriors. I aquest tema és molt complex, perquè a vegades diem imposa una estètica nova. I aleshores, com que imposa una estètica nova, ja s'ha fet el canvi. I no és cert, el canvi no es fa només per imposar un estil, per imposar una novel·la davant d'un predomini poètic, sinó que es fa per altres coses. I aquestes altres coses indiquen, en moltes ocasions, ja s'ha dit, un tema més prosaic, si es vol, com és el de sobreviure, és el de viure, és el de tenir accés a llocs de treball claus, és el de dominar estructures institucionals, és el de determinar la marxa de revistes. O sigui, és tot un conjunt de qüestions dels quals no n'està absent el tema de la política, el canvi polític. Aleshores, aquí tenim uns intel·lectuals, aquests de la generació segona del noucentisme, que són gent que es troba moltes coses fetes per la primera generació, que es troba que pot fer un salt qualitatiu perquè ja existeixen institucions, ja existeixen col·leccions, ja existeixen revistes, ja existeixen tots uns vehicles
que el que es tracta ara és d'ocupar-los, que el que es tracta és d'imposar un nou criteri, una nova forma no de fer, perquè en definitiva no canvien les formes de fer, perquè es mantenen, jo diria, amb un noucentisme bastant ortodox, malgrat els pesi en alguns d'ells. A vegades s'hi queden situats simplement perquè el país és molt desfavorable i s'ha de mantenir el gruix de la cultura d'una forma resistent. Per tant, aquesta gent de la segona generació noucentista, jo diria que té això, té aquesta situació, podríem dir, privilegiada dels que no trenquen, els que no han iniciat la inèrcia, i la inèrcia l'han iniciat uns altres, hi ha un Prat de la Riba, hi ha un Cambó, hi ha un López Picó i n'hi ha tants altres, diguéssim, que no surten directament, però sí que surten indirectament al llarg del llibre. Per tant, aquí hi ha una situació, la mancomunitat, i així es podríem anar seguint, en el qual aquesta gent ja hi és, i que és precisament la que els envia a estudiar a l'estranger. És el que, a partir de coses ja fetes, poden internacionalitzar la cultura, o sigui que generen una situació molt més densa, però sempre partint, i amb això jo penso que en el fons hi ha una consciència molt clara per part d'aquest grup, aquest grup que és una mostra, podríem dir, que hi ha altra gent que el composa, però que és, podríem dir claríssimament, una generació en la que aquí surt constantment, hi ha un Hostalric que permet fer tota una sèrie de qüestions, etc. No? Sense un Francesc Cambó, posem pel cas, doncs moltes de les coses que aquí es poden fer i que de les quals després hi ha diferències, el que sigui, no? Però sense segons quines coses no hi ha la possibilitat de desenvolupament, etc. Aquesta jo penso que és una idea molt, molt bonica, no? que respira en el llibre i que ajuda a reflexionar sobre aquesta dinàmica cultural, però que, és clar, jo provinc de la història tocur, diguéssim, no? I aleshores jo hi vaig veient en aquí el canvi polític d'una manera molt clara, no? Creixells, en aquest sentit, és el que té una idea, mort prematurament, no? Però té una idea molt, molt conscient d'aquest canvi de generació en aquesta cultura que li manquen clàssics, que li manca retòrica, per tant, que és una cultura que ha de fabricar Europa, ha de fabricar més Europa. No? Bé, que massa prosa rondallística, em sembla que diu, no? Rondallística, en un moment determinat, que cal. I després també hi ha en el rerefons aquest canvi sociològic que ha provocat la Primera Guerra Mundial. I per tant, aquí hi hauria el detonant que permetria un recanvi. Un recanvi que ve precipitat, podríem dir, per la mort prematura del president Prat, i aquest recanvi, podríem dir, però que la mort de Prat, juntament amb la mort de Torres i Bages, la mort de Martí Julià, de tot un grup de grans referents del període anterior, permeten a aquests joves de dir estem aquí i nosaltres hem de ara constituir una cosa que és per ells, en aquest sentit, i alguns crítics, aquí en el llibre no surt, però també altres ho diuen, que és nosaltres ara hem de fer alguna cosa més que la nostra generació anterior, que va ser tan important el que va fer que van creure que ells eren la culminació de la Renaixença, quan aquesta Renaixença, aquells formen part d'aquesta Renaixença i nosaltres constantment hem de mantenir-la i hem de tirar-la endavant, i el que està succeint després de la Primera Guerra Mundial doncs és precisament aquesta posta al dia moderna que nosaltres som els protagonistes. Els canvis generacionals són d'usos.
En el nostre país ho són una mica més, perquè és un país pobre, és un país amb poques institucions culturals. No? Bé, a mi aquest tema m'ha realment interessat, allò que diu Riba, veniu, que serem un mes, aneu venint, perquè si no ho fem en grup, això serà impossible de transformar. Per tant, jo que doncs, m'he dedicat més a l'estudi polític institucional del noucentisme, aquest llibre m'ha interessat, m'ha agradat. Penso que és una eina interessant, és una eina que t'obliga, a part del que diu aquí, t'obliga a anar més enllà. Després hi ha el tema de l'exili, i l'exili té un capítol molt bonic, ja m'entenen el que vull dir, no? Hi ha un capítol realment interessant. S'ha escrit molt sobre l'exili i tenim molt material. En aquí en tenim una mica més. Hi ha, indirectament també hi ha Cambó, perquè Cambó financia molts d'aquests intel·lectuals, tot i ser absolutament del bàndol, diguéssim, contrari. Per tant, jo penso que hi ha la riquesa del matís. Quan no es fa una història ideològica, em sembla que ho deies en la teva intervenció, quan apareix el gris, quan apareixen els matisos, la cosa funciona molt bé. Bé, és un llibre interessant. Hi ha un altre aspecte, aquesta polèmica entre Ramon Guardans i Carles Riba. Una polèmica que a ulls d'ara és una mica pintoresca, si es vol. Hi ha alguns passatges en aquest sentit que em donen la sensació de que ells també, després de la guerra, tenen aquesta sensació de que estan resistint, però que hi ha un final d'etapa, que és una etapa que ha acabat. No? Segueixen discutint per uns temes. En aquí jo li he trobat una patinada a Francesc Cambó, perquè quan diu que ell i Prat de la Riba van anar a veure Maragall per enrolar-lo, i no és cert, és Pijuan qui el va veure a l'estiu, però bueno, després un es pot... La idea sí que és de Prat i Cambó, però el qui va, allò, bueno, però després això és una llicència, perquè un si fa unes memòries s'hi ha de posar una mica, no? I no pot ser que... Bé, hi ha uns moments interessants en què doncs, s'hi ha de ser en primera persona, que no, tampoc li calia, perquè va pensar en el que ell havia pensat de fer-ho, i bueno, s'hi va posar. No? Bé, hi haurien mil coses per dir, però jo em sembla que per estudiar un país, per entendre una mica més bé el país, per entendre aquest món que de fet en els anys 60 es comença a desmuntar d'una manera sistemàtica, aquest és un llibre que els recomano, perquè val realment la pena, il·lustra, suggereix i interrelaciona. Per tant, felicitats per aquest llibre i moltes gràcies. Carles Jordi, endavant. Aquí. Gràcies, ja està. Bé, primer el capítol d'agraïments, que començo doncs, per l'Institut d'Estudis Catalans, pel seu president i per tot el personal que ha col·laborat en aquesta presentació, tenint en compte que dels protagonistes d'aquest llibre, doncs, molts van passar per l'Institut, des de Carles Riba, que va ser president de la secció filològica, l'Obis Picó, Sagarra, Maragall, i en qualsevol cas, diguem-ne, l'ambient de l'Institut també, un Joan Creixés hauria estat perfectament un membre de l'Institut. Per tant, gràcies, doncs, president, per acollir-nos aquí. A la família Riba, Arderiu, ja ho he dit en altres ocasions, ja ho he deixat escrit,
a començaments de l'any 71 vaig acompanyar de Joaquim Moles, vaig conèixer la Clementina a casa seva, al carrer de la República Argentina, i allà hi descobreixo un extraordinari arxiu epistolar, que és l'arxiu epistolar Rivià, i a partir d'allà comença una llarga relació amb la família i continua encara avui. Gràcies també a Josep Lluís Carot Rovira i a Jordi Casasses. Ja sé que els vaig forçar una miqueta, vull dir, perquè, en fi, això de presentar el llibre tal com ho han fet, doncs exigeix una dedicació, però hi havia una certa, en fi, hi havia amistat suficient per poder-los forçar, i els vaig demanar que fessin una mirada transversal, fruit d'una lectura lliure. No buscava tant un Rivià, sinó buscava unes persones que, per dir-ho així, obrissin el zoom, no? I em sembla que ho han fet, vaja, per mi, ho han fet magníficament. També aquí hi ha una dedicatòria a Joaquim Moles, que ja consta per escrit, a l'Adelaida, que ja figura a les primeres pàgines, per tant, tindreu ocasió de llegir-lo. I també un agraïment a tots aquells que no han pogut venir. Més d'un, diguem-ne, més d'un m'ha escrit dient que no podia venir, i en algun cas fins i tot algú que ja havia llegit el llibre i que m'ajuda, diguem-ne, a entrar a consolidar aquesta idea que explicaré a continuació, que és la idea del llibre, perquè quan neix el llibre. Em permeto llegir, diguem-ne, que el que diu aquest correu electrònic que m'ha enviat avui en Pere Jaume, diu: tot el llibre que fas el fa rejar amb una fluïdesa i punteria admirables que permeten que la figura de Riba i l'escriptura de Riba no pari de guanyar força de cap del retrat de grup. Com n'és de seductor en aquests moments Riba i com n'és de vertebral en aquesta transmissió de béns nostra. Aquesta idea, diguem-ne, aquesta concreció per escrita de Pere Jaume, va venir, diguem-ne, la vaig tenir, diguem-ne, com a impressió molt aviat. En el moment en què jo entro en contacte amb aquest arxiu del qual parlava abans, em vaig adonar que, esclar, jo allà hi ha les cartes rebudes pel Riba. De Riba n'hi havia alguns esborranys, alguns molt poc, però hi ha les cartes rebudes. Però allò se m'obre com, és a dir, és com un univers nou. És a dir, per Riba havia passat tot una llau de gent, tot un seguit de gent que estava allà amb document escrit, que era la seva correspondència ordenada, etcètera, etcètera. I vaig tenir una impressió que després vaig deixar, diguem-ne, va quedar no arraconada, però sí va quedar a un segon terme, perquè jo el que estava en aquells moments buscant material per fer la tesi de llicenciatura. Després de la tesi de llicenciatura va venir l'edició dels 4 volums de les cartes de Carles Riba, i per tant van anar passant els anys, feina a l'editorial Edicions de la Magrana, la família, etcètera, etcètera. Però aquesta impressió que també quedava reflectida amb aquestes paraules de Pere Jaume que acabo de llegir, aquesta impressió és la que em va fer que després recuperés. Per no donar voltes, llegiré el pròleg, un fragment del pròleg, perquè ho explica. És un pròleg que em va costar molt de redactar, perquè el que volia és que en dues pàgines el lector es tingués exactament el motiu del llibre. És a dir, sabia que era un llibre que... jo, quan, per exemple, abans de ser publicat, quan l'explicava o intentava d'explicar, deia... És un llibre que és difícil d'explicar, perquè al final sí, un cop està acabat, doncs es veus, i aquí la prova l'han donat el Josep Lluís Carot Rovira i en Jordi Casasses, és a dir, que tot... Llavors el que vaig fer va ser un pròleg, que el llegeixo perquè d'aquesta manera m'estalvio, diguem-ne, repetir, i és un pròleg molt concentrat. Diu: l'edició de les cartes de Carles Riba i la redacció d'altres papers ribians durant més de 40 anys m'han obert les portes al coneixement d'alguns moments nuclears de la vida de Riba, dels seus contemporanis i de llurs relacions i de fets rellevants de la cultura i la història catalanes en la primera meitat del segle XX. Entre dues dictadures, dues guerres i un dolorós exili, Riba esdevé una de les figures centrals de l'època i hom en valora la influència tant literària com cultural i política. Carles Riba forma part d'un grup, el que Joaquim Moles va definir al pròleg de les obres completes de Joan Creixells com el grup de joves postulants que pels vols del 18
va iniciar l'assalt de la vida pública catalana. Acabo la cita. El grup dels nascuts durant la dècada dels 90 del segle XIX, que veurà troncada violentament la seva trajectòria amb la pèrdua del 1939 de les llibertats polítiques i, a continuació, l'exili. Un grup que reconeix a Riba, aquest ho accepta, una certa primogenitura. No són solament els joves postulants, sinó també la majoria del món cultural que s'adona del paper de mestre i de guia i del seu lideratge moral, sobretot en les èpoques més difícils de la nostra història. Tot això que ho tenia des de Diana, encara que no ho havia visualitzat, no ho havia escrit, però ho tenia, diguem-ne, com a fons, va, acabada doncs, l'edició de les cartes, em vaig posar, diguem-ne, a treballar. Sempre m'havia temptat posar per escrit d'una manera o altra aquesta realitat, a través del conjunt de relacions tant literàries com humanes de Carles Riba amb escriptors, artistes i polítics de l'època, amb llurs diàlegs vius i enriquidors, no sempre amistosos en aquest. I aleshores, aquí explico, diguem, la tria dels personatges. I també hi acabo. Diu, la tria, però no ha estat fàcil. Després de diversos intents i d'una estricta selecció, he escollit Joan Maragall, a partir de l'antologia poètica preparada per Riba mateix, i Josep López Picó, que Riba reconeix amb dos com a mestres. Dos postulants, Joan Creixells i Josep Maria de Sagarra. Quatre deixebles, Joan Oliver, Xavier Bengarel, Francesc Trabal i Domènec Guansé, de l'exili xilè. El paper de Riba, l'interès que té Riba amb l'exili, és un que aquí queda bastant reflectit amb la correspondència que té amb aquests quatre escriptors, Oliver, Bengarel, Trabal i Guansé. El grup seria incomplet sense Clementina en el seu moment més dramàtic de llurs vides, l'exili amb els seus fills, a Montpeller, i no solament a Montpeller, i finalment ha incorporat dos noms més, Francesc Cambó i Josep Genés, tots dos, com veurem, capdals per tantes coses en la vida de Carles Riba. Els itineraris dels personatges i els moments seleccionats tracen històries diverses que conflueixen en Carles Riba en una època i en un país. Tots junts són la trama i l'ordit d'un diàleg més ampli, transversal, nacional. Tots plegats tenen un paper rellevant en la història de la cultura catalana de la primera meitat del segle XX. Això és, per dir-ho així, el motiu central. I una mica, diguem-ne, m'ha semblat que com he arribat a aquesta... Perquè això era l'objectiu, perquè aquest objectiu no era gens fàcil d'aconseguir. Aleshores, coneixia l'objectiu final, però no trobava el camí. Volia un volum per al lector culte, sense limitacions de lectura seguida, sense notes, sense índex onomàstic, encara que això de l'índex onomàstic m'ha comportat que un amic consideri que els autors i els editors que el fan, que no el fan, vaja, l'índex, mereixen pena de mort commutable per perpètua o per un sopar. Mereixo sopar, eh? Havia d'evitar més la temptació erudita, perquè jo venia de l'experiència de les cartes. Les cartes són acostar la lupa, és a dir, el detall, la bibliografia, la cita, la citació... I era, com dic, la temptació erudita, la pràctica erudita que havia fet amb els quatre volums de les cartes, això em calia evitar-ho. La nota a peu de pàgina, com deia, un projecte que començava tenia un altre objectiu i buscava un altre públic, una mica a la manera anglosaxona. A mitjan de 2006 vaig començar la redacció del primer capítol dedicat a López Picó. Avançava a poc, amb ganes, però la redacció es feia feixuga. A més, disposava de tanta informació, que era l'altre repte que tenia, la temptació erudita i l'excés d'informació, que m'inundava i el volum creixia i creixia. Quan vaig presentar la primera redacció a un editor, l'original tenia gairebé 800.000 caràcters. L'editor em va dir, màxim 500.000. O sigui, n'havia de suprimir 300.000. Estem parlant d'unes quantes pàgines. Però vaig seguir el seu consell. Vaig deixar passar uns mesos i vaig procedir a noves redaccions, descartant informació col·lateral, alguna inèdita, per arribar a una mida òptima. Fins i tot durant la correcció final abans de l'edició, encara vaig retallar alguns centenars de caràcters. Per tant, el volum no, en aquests moments no arriba als 500.000 caràcters que havia demanat l'editor, que no és el que ha editat el llibre, això, com a nota a peu de pàgina.
Amb paciència i fent moltes marrades vaig encarar aquests dos reptes, el recurs a l'erudició i l'accés d'informació. I amb paciència crec que els he resolt, almenys per mi, prou bé. El plantejament inicial era partir de les cartes de Carles Riba i, de fet, són la base, no solament les cartes, sinó tot el material incorporat en les cartes, és a dir, totes les notes i les referències bibliogràfiques de les notes doncs, formen part d'aquesta... I si vosaltres mireu al final, la bibliografia doncs és prou extensa i tota és bibliografia consultada i diguem-ne, incorporada. Encara hi ha més bibliografia diguem-ne, que no apareix diguem-ne, finalment en aquest volum. Aleshores, però durant aquests 10 anys, tot i que tenia un material en aquest 4 volum de les cartes, però durant aquests anys que ha durat la redacció han aparegut documents inèdits dels quals no podia prescindir i que m'han obligat a refer més d'una vegada algun capítol. En principi, la idea que jo tenia era aprofitar aquell material que ja tenia, que ja havia treballat al nivell de cartes, i transformar-lo. Però en el moment que apareixen documents inèdits, tots sabem que la incorporació entre materials publicats i materials inèdits a vegades no lliga. I per tant, diguem-ne, era un repte que em vaig trobar que vaig haver de solucionar. Jo espero, almenys el que han dit els presentadors, ja sé que són amics, que l'he superat. Aleshores, el que vull afegir o vull precisar és que aquests materials inèdits que he incorporat durant aquest procés és el fons Estelric, que Manuel Juro va dipositar a la Biblioteca de Catalunya, on figuren moltes cartes, la majoria còpies i transcripcions de Cambó, que m'han ajudat molt a enriquir el capítol dedicat a Cambó. Per aquest mateix capítol, Montserrat Ros, antiga directora de la Fundació Bernat Metge, m'ha proporcionat informació molt valuosa que aclareix aspectes dels primers temps de la guerra, fins ara, almenys per mi, inèdits. Per al capítol dedicat a Josep Genés, he comptat amb les cartes en francès de Genés a Carles Riba, les cartes de Carles Riba des de Montpeller al seu fill Jordi, que ja viu a Barcelona i que fa d'intermediari amb l'editor, i finalment les cartes de Riba a Marcel Brion, que vaig aconseguir després d'una entretinguda recerca. Avui a internet és imprescindible per localitzar materials d'aquests. Estem parlant de cartes dels anys 20, o algunes dels anys 20 i després dels anys de l'època de Montpeller, els anys 40, en plena Guerra Mundial. També les de Genevieve Fauconnier, autora de Clàudia, que és una novel·la que Riba tradueix, aquests són, i les de Lluís Guillet, aquestes són a l'Arxiu Riba. Totes elles són inèdites. També en el camp dels inèdits em cal afegir les cartes de Segarra Riba, algunes de les quals van ser publicades a la segona edició de les Memòries, tan desfigurades que les he hagut de bandejar i anar directament als originals. I, per tant, hem de considerar aquestes cartes que Segarra escriu a Riba quan Riba està fent els cursos de doctorat a Madrid. Són cartes de joventut. Hi ha un breu exemple, que és molt breu, tan breu, que diu que el 5 de març del 2014 Segarra fa 20 anys, escriu a Riba, que és a Madrid, com deia, i afegeix que, cito, ja ha passat aquella desena del menjar i trempar. Transcripció a les memòries. Aquella desena del menjar i l'anar fent. I així anar fent a les memòries, és a dir, al final, diguem-ne, són unes cartes que, en fi, són absolutament, diguem-ne, estan desfigurades, absolutament. Per tant, els hem de considerar dins del capítol d'inèdit, aquestes són cartes que són a l'arxiu Riba. En canvi, diguem-ne, no hi he pogut incorporar, perquè no les he trobades, les cartes de Riba a Segarra durant aquest període, no s'han conservat, i les cartes de Riba a Gener, a Genés, que tampoc s'han conservat. Vaig localitzar-les, però la mort de Genés va comportar el traspàs de l'editorial a Plaça i allà es van perdre. Per acabar aquesta breu, en fi, després del capítol d'agraïments, doncs aquest petit making-of del llibre, per acabar, està la meva voluntat deixar parlar els protagonistes.
Això que deia el Jordi d'una certa idealització, m'agradaria, diguem-ne, comprovar-ho. Ja sé que ell és historiador i la funció és gratar. Jo, com dic aquí, he deixat parlar els protagonistes, donant veu a tots i tothom perquè el lector pugui treure les seves conclusions. En aquests 50 anys, a la primera meitat del segle XX, no tot han estat flors i violes ni de bon tros. Ha estat una època convulsa, en la qual els protagonistes han pres partit i on alguns episodis encara poden generar debat. Sense evitar-lo, he intentat de fer llum sobre alguns fets poc explicats. Almenys ho he intentat, amb tot el rigor, això sí, que és el que em va ensenyar el mateix Riba a través de la pràctica, a través de les seves cartes, a través de la seva obra, que calia, diguem-ne, doncs, ser rigorós. Gràcies, doncs, una vegada més, tant a tots els presents i a tots els que no han pogut venir, i acabat. Moltes gràcies a vostès per ser aquí. Jo, per cloure l'acte, faré una brevíssima, per un cantó una reflexió i per un altre una pregunta, perquè suposo que tots tenen moltes ganes de llegir el llibre, si no el llegit ja, que és el que tocaria, no? La reflexió surt una mica d'allò que ens diuen en els científics de ciències més o menys dures, la biologia, que és la meva, doncs és dura parcialment, que siguem objectius sempre amb allò que fem. Els epistolaris, el conjunt de cartes d'un autor, reflexa només una part de la realitat. La idea que l'autor es fa d'ell mateix, d'allò que l'entorn que té i dels demés. Pot ser una idea absolutament veraç, però sempre hi ha alguna pàtina, algun matís de la interpretació. Per tant, hi ha molta hi ha alguna subjectivitat aquí. Els biògrafs, els historiadors, se suposa que són més objectius. Però tot i així, un historiador que expliqui que expliqui la història d'allò que coneix sense posar-hi algun relat, algun guió, que no hi posi algun aspecte que difereixi de tal com ha vist un altre historiador aquells episodis, doncs potser no vendrà massa llibres, no? Potser no serà estimat per la sèrie d'altres historiadors o pel públic en general. De manera que no és que no siguin objectius, però hi ha el color de les ulleres amb què es mira. Segurament la mirada objectiva absoluta a episodis de la història només la podrem tenir o la podran tenir si ens miren, i potser ja ho estan fent, alguns extraterrestres, no? Que ens mirin com l'investigador mira els bacteris del seu cultiu. Per què dic això? Perquè una objectivitat absoluta, que ja dic que segurament és impossible, seria massa freda, massa inhumana, massa eclèctica, no? Benvinguda sigui, doncs, la subjectivitat. Primer, de qui escriu les cartes, qui les respon. Després també, encara que es faci l'esforç de posar-ho tot en un conjunt, de lligar-ho amb l'època, de contrastar-ho, també el guió del llibre, en aquest cas concret o en general, també hi ha una certa subjectivitat. Aquesta és la gràcia. Si no, seria una cosa tremendament avorrida si tot fos perfectament, exactament tal com va passar. I en alguns casos... N'has esmentat un, el cas d'en Pijuan, però bé, aquesta és la gràcia. No? Aquesta és la reflexió. I la pregunta és, ara deixant de banda allò que deia Josep Lluís abans, que ara qui escriu cartes, no? Jo crec que en el futur, no per la manca de cartes, de postals, sinó per la manca d'intercanvis intel·lectuals entre poetes, gent de cultura, polítics, com el que es reflecteix aquí,
que està passant actualment a casa nostra, ja no dic doncs, els intercanvis que poden ser més o menys pujat de to de vegades amb articles que surten a la premsa, doncs els historiadors d'aquí uns quants anys tindran molta feina, no podran fer segurament una feina d'aquest tipus, no per manca de coses escrites, sinó per manca d'ensunya d'allò que es diu, si l'exemple han de ser doncs, les tertúlies televisives, doncs està clar que no hi haurà material. No? Bé, doncs, amb aquestes dues coses, que espero que no hagin tret en absolut cap dels mèrits que tots li hem vist amb el llibre, res més. Gràcies a vostès per ser aquí, gràcies als que m'han acompanyat a la taula per aquesta visió tan completa d'aquest llibre que, com deia al començament, espero que no sigui el darrer, encara tindràs material d'aquest que surt d'aquests arxius que no s'hi ha pogut arribar. Com deia un poeta que li preguntava per què Carles Riba, un periodista li va preguntar per què Carles Riba, això l'aniversari, l'any de l'aniversari del seu naixement, fa tants, va dir, és que no s'acaba mai. Sí, per tant... Molt bé, doncs endavant.